Va, continuem. Avui s'ha fet el pregó, es fa el pregó de les festes de l'orgull LGTBI+, que és el que inclou el col·lectiu homosexual a casa nostra, el Pride Barcelona, amb el pregó avui a la tarda al centre de la ciutat. Allà hi tenim l'Esther Bertran, perquè ens expliqui una mica com va la celebració. Mireu-la, ja dalt de l'escenari. Esther, bona tarda. Sí, Jordi, ja veus que estem a la plaça Universitat, ara mateix està tocant el grup Pinky Bloom, i això és una festa que ha començat aquí des del dia 13, que estan fent diferents activitats com exposicions, conferències, i la festa continuarà a Maria Cristina durant tot el cap de setmana. Moltes activitats, ja veieu, un ambient molt festiu. Per exemple, una de les activitats, una carrera de talons, que jo segur que no m'hi presento, perquè ja t'ho dic jo, que no arribaria ni a fer 100 metres. Aquí, tot plegat, doncs, per lluitar per aquests drets i llibertats del col·lectiu LGTBI, un dels orgulls també més populars d'Europa, aquí al de Barcelona. I aquest any, doncs, el lema és lesbianes visibles i poderoses. I com us hem anunciat que avui també faríem aquest pregó, d'aquí molt pocs minuts, a les 8 del vespre, la Dulceida, ni més ni menys, que és també una dona visible i poderosa, serà l'encarregada de fer aquest pregó. I ara anem cap al backstage, perquè ella està aquí amagada perquè la gent no la vegi. I ja la tenim aquí amb les... Bueno, marcant tendència ja amb el... Hola, Dulceida, com estàs? Molt bé, molt contenta. Vas amb les ungles a conjunt, amb el bolso... És que, no, evidentment, és una influència, aquesta dona. Amb colorets. Exacte, com he dit, tu ets visible i poderosa, i avui, escolta, el pregó és tot un repte, no? Suposo reivindicatiu, com ho veus, això? Sí, sí, és amb el cor, a la mà, i al final el missatge que hi ha darrere és el que passa, no? I pel que tenim que estar aquí, celebrant, reivindicant i lluitant. Clar. Tu creus que tu et dediques, doncs, al món de l'influencer, que coneixes molta gent, encara hi ha gent que et trobes, doncs, que no acaba d'entendre aquesta manera. Sí. I tant. Què els hi diries a aquesta gent? I tant, inclús puc dir que tinc algun conegut que és com raro. Però per què ho celebreu? Però no fa falta, no? I al final sí que fa falta, a la vista està. I crec que Espanya és un país bastant avançat, però encara així hi ha assassinats, hi ha agressions constantment. I es té que lluitar i reivindicar i que la gent ho vegi com és, natural, normal. I jo sempre dic, el missatge és, què més et dona que jo estigui amb una dona o amb un home? Què més et dona? No? A qui li fas mal? A ningú. Què més et dona que tu et sentis com et vulguis sentir? Què més dona la llibertat? No? Perquè hi ha molts que això molesta, perquè potser ells no són lliures. També, bueno, visibilitat, també generar debat, no? També posar, doncs, el punt. A més, ara, doncs, hi ha una realitat molt diversa, no només lesbianes, homosexuals, doncs, ha arribat aquí. No sé, una mica tu, des de les xarxes, que ara ja tornes a estar activa a les xarxes, Dulceida? Sí. Ja t'esperàvem. Com ho pots reivindicar, això, no? Quin és el missatge, evidentment, que dones, doncs, a través de les xarxes? Sí, doncs, al final, crec que al principi, no?, quan potser jo vaig començar a reivindicar i tal, tu veies el missatge de love is love, no? I va molt més allà. Tinc moltes amigues transsexuals que, si tu escoltes la seva història, al·lucines de lo malament que ho han tingut que passar i dius, però per què, saps? Llavors, al final, és que tot es resum en educació i llibertat. Es pots avançar alguna cosa d'aquest pregó? Aquí una mica pel tot es mou? No, ara amb l'Alvar el veureu, no? Clar, veureu. Nosaltres hem de tallar la connexió. Ens quedarem nosaltres. Moltes gràcies, Dulceida, que vagi molt bé. I, bueno, bons dies festius, que això fins diumenge encara dura. Sí, sí. Ahí, a que nos escuchen. Exacte, doncs ja ho veieu. Mira, tornem a pujar a l'escenari perquè ja veieu que està replet de gent i culminarà tot plegat el diumenge amb una gran manifestació que sortirà de prop de la plaça Espanya i la festa, com he dit, continuarà a Maria Cristina fins a altes hores de la matinada. Us deixem aquí, amb aquest dia de l'orgull, però tot es mou.